Proposta de Ciudadanos per a fomentar el paper del Consell Agrari en Benaguasil. En Benaguasil existeix el Consell Agrari que se configura com un òrgano de caràcter consultiu, col·laborador, assessor en quant a les funcions de caràcter agrícoles assumides per l'Ajuntament. És un òrgano que està composat per una part política, però jo podré fer la meva exposició com Wiga, digo jo, no? Que jo podré fer la meva exposició com Wiga, l'exposició de la... Però te repetisc, jo estic exposant la moció i la podré exposar com Wiga. Bueno, estic llegint el primer pàrrafo, a lo millor els altres faig un resumen, però la podré exposar com Wiga, digo jo. No, per esta exposició de motius no s'allarga un pleno 8 hores. Vale. Es un órgano compuesto por una parte política, donde comparecen todos los portavoces de la oposición, y por una parte no política, donde están representados los principales agentes del medio rural de Benaguasil. Això, al final, és un òrgan consultiu que està per tractar temes agrícoles del municipi que està format no sols per polítics. Als pocs mesos de constituir-se, l'actual legislatura, se va constituir el Consell Agrari, amb moltes ganes de treballar i amb moltes propostes damunt de la taula. Entre elles, el primer que se va parlar és de crear un reglament de funcionament del Consell Agrari perquè, a pesar de tots els anys que porta, no té un reglament en el qual funcionar. El passat 6 d'octubre se traslladà per part de Ciudadanos, primer a través d'un mail al que actua com a president en aquesta taula i en còpia al que actua com a secretari, i després se va passar per registre d'entrar les següents peticions, que se convocara un Consell Agrari, perquè feia més de 6 mesos que no se n'havia convocat ningú, per a fer i crear aquest reglament que després d'any i mig no tenim, per a que, a més, se creen uns protocols d'actuació en matèria de conflictes rurals, per a que, a més, s'informara sobre la reunió que havien mantès l'Ajuntament el 23 de setembre del 2016 amb la comarca Camp del Túria sobre el robatori de taronges i que, a més, se tingueren actuacions concretes per a l'inici de la campanya de la taronja. Totes aquestes coses que quan se feu aquesta consulta al president, al que exercís de president, ens digué que no n'hi havia temes a tractar, nosaltres considerem que són temes pendents que estan damunt d'una taula i que no s'acaben de tractar. Entonces, esta informació, a més, ha sigut contrastada tant en la part política, en part de la part política, com en part de la part que no és política, que no té res que veure, i simplement han preguntat: considereu necessari que això se tiri endavant? Considereu necessari que se treballi en el Consell Agrari? I tots han coincidit en que sí. Entonces, simplement volem... Bueno, Estefan, jo en qui ha parlat ha coincidit en que sí. En tu no ha parlat perquè no formes part, òbviament. No, no formes part. Alguna vegada vens, però no formes part. Vale, però no formes part. Vale, miembro sustituto. Alguna vegada, vale? Però estic parlant d'altres components que no sols és la part política. Sobre, cregeu necessari que se treballi en el Consell Agrari, perquè si és necessari se pelea i se treballa, i si no és necessari, doncs no. I tot el món ha coincidit en que sí. I simplement el que volem fer és que des del pleno se apoye i se recolze i que se apoye i se recolze el funcionament d'aquest òrgan. Compromís? Des de Compromís pensem que és una bona iniciativa que se posi en funcionament el Consell Agrari i, a més, que s'establisca un reglament i un calendari de reunions també. I, a més, pense que ningú estarà en contra crec que ningú estarà en contra d'aquesta proposta, de posar en funcionament i dotar d'un reglament al Consell Agrari. Pense que ningú estarà en contra d'això. Està parat, clar. A veure, no se reuneix des de febrer. És a dir, així l'únic que se fa és reclamar que se constituïsca un reglament, que se faci un reglament i que se li doni una regularitat. Pense que ningú pot estar en contra d'això. En un poble rural com és Benaguasil, clar. Claro. PSOE? Bueno, efectivament, l'establir la periodicitat del Consell Agrari és, jo crec que ja una cosa un poc
no sols és pertinent, sinó que ja clama un poquet al cel. Entre altres coses perquè no som nosaltres a soles els que reclamem això, no som els grups polítics a soles. La Unió de Llauraors, ABA, els sequiers i tots els que formen part d'aquest Consell Agrari consideren que n'hi ha alguns temes que se tenen que tractar i consideren que s'ha de reunir el Consell Agrari. Per tant, no és ningú desgavell que se convoque, que s'aprova el reglament. Rafa també va fer una proposta de reglament, consensuar aquest reglament, que jo crec que això tampoc té que ser, a més de que en el Consell Agrari, que jo sàpiga, perquè jo he estat en algunes reunions, hasta 3 en la legislatura anterior, 3 vegades se convoca el Consell Agrari, i que jo crec que és una cosa un poc testimonial quasi, per tant, donar-li un poc d'empaque a aquest Consell Agrari no és ninguna cosa desgabellar. I consensuar el reglament jo crec que no va ser ningú problema, perquè donat que pràcticament tots els temes que se tracten en el Consell Agrari se trauen tots per unanimitat i per consens de totes les forces polítiques, a més de tots els que formen part del Consell Agrari. Per tant, en fi, no crec que això siga una cosa molt, molt, molt rara. Establir una reunió del Consell Agrari per a aprovar el reglament no crec que estiguen demanant ninguna cosa molt estranya. No podem estar més d'acord. Molt bé, moltes gràcies. Xema, en representació del Partit Popular. Bueno, pues jo pense que per part del grup de Ciutadans de Benaguasil se presenta una moció que considerem ve a ser una politització encoberta del Consell Agrari. I basem la nostra idea en el fet que Ciudadanos vol regular la política agrària a través d'este òrgano i marcar la línia política a seguir a este regidor. Parlar d'agricultura a Benaguasil és parlar d'uns dels pilars fonamentals i parlar del Consell Agrari és fer-ho d'un òrgan que sempre ha sigut conseller dels distints regidors en esta matèria. Però el que resulta xocant és que vostès, el Partit de Ciutadans de Benaguasil, les seues propostes en matèria agrícola siguen polititzar el Consell Agrari, crear un banc de terres i la reparació de camins, que el Partit Popular porta fent legislatura darrere de legislatura. El que vostès no diuen és tot el que s'ha fet en matèria agrícola al nostre poble. El que vostès no diuen o no s'interessa dir és que, per exemple, en 2017 es dobla un 50% el pressupost per arreglar camins. El que no diuen o el que no voleu dir és que en els anys que portem més de 2.000 persones s'han format en matèria de prevenció de plaguicides i fitosanitaris. I també el que vostès no diuen o no s'interessa dir és que l'Ajuntament fa reunions anuals per tractar temes com nous cultius, noves formes de gestió, per assessorar millor els nostres agricultors. Això és el que vostès no s'interessa dir, però ja estem nosaltres per a fer-vos memòria. En 15 anys, en Benaguasil, s'han format més de 2.000 persones i hem invertit en els últims 15 anys més de 250.000 euros en arreglar camins. Jo penso que estem sempre al costat dels agricultors. Així ni se diu ni se deixa de dir res, l'únic que se fa és donar suport al Consell Agrari, que és un òrgan que està per parlar totes aquestes coses, per conèixer totes aquestes coses, i en ningú moment ni se diu ni no se diu. És algo tan senzill com que per part del Pleno de Benaguasil se doni suport a un òrgan consultiu com n'hi ha, que és el Consell Agrari, i que simplement no se li està donant. No se parla de res més. Compromís? En la línia del que he dit abans, està molt bé l'exposició que ha fet Xema. De fet, jo he fet algun curs, he fet un curs d'aixòs i està molt bé, però és que així no s'està parlant res d'això, simplement se proposa donar-li una periodicitat i un reglament al Consell Agrari. I en el Consell Agrari no té res a veure pràcticament en el que estàs dient, el que has dit tu ara, que està molt bé, però que no té... Continuaré en el que hem dit sempre. Quina ha sigut l'última reunió del Consell Agrari, Xema? Quants mesos fa d'això? Ja te diguerem, en l'última reunió, en l'última comissió, ja diguerem quan. I tu mos contestaràs. Com jo tinc la potestat i no crec que n'hi ha ningú tema, no convoque. Home, la llei... No, fona i Xina. Xema, fona i Xina, collons. Estàvem tots. És igual. Per altra forma, la llei te diu que, com a mínim, me pareix que és uno al mes o uno cada 2 mesos. La llei? La de Consells Agraris?
la que fomenta el Consell Agrari. Ara mateixa no sé dir-te-la, però... No, home, jo te la dono. Demà te dic. Demà no. Demà dissabte no. El dimarts. El dimarts vols dir quina llei. ¿Vale? Entonces simplemente es això, Xema. El reglament, jo crec que és una cosa imprescindible. Reglament de funcionament. I per això te torno a preguntar, quan vas a convocar? Té la paraula el representant del Partit Popular, Estefan. Gràcies. Anem a veure. El seu reglament, Alicia, que vostè el que vol sempre és marcar-nos els criteris i els plans d'actuació. El que no diu és que el seu reglament, a més, estipulava un sistema de vot en el qual, mire, per arte de màgia, el consellal quedava com a residual, el consellal de l'àrea quedava com a testimonial en aquesta reunió i vostès li volien marcar la faena a ell. I mire, n'hi ha alguna que no ha entès, i si vol després me tatxa de lo que siga. Però vostè està en l'oposició i el consellal d'Agricultura diu José Manuel Durà i ell és el que marca la directriu en matèria agrícola perquè és òrgano de gobierno y una cosa es un órgano consultivo. No intente convertir los órganos consultivos en órganos de gobierno, que és el que vostè pretenia en eixe Consell Agrari, en el que vaig estar present. I mire vostè resulta que ve a plantejar una sèrie de reglaments i de condicionants, però per tot, perquè pareix ser que a vostè li diuen una sèrie de coses i a nosaltres ens diuen una altra, perquè per vostè el que la Unió i ABA li diuen que és tan imprescindible, a nosaltres ahir ens diuen que no. Però és que pareix ser que vostè, igual que els dels gossos, a vostè li diuen una sèrie de coses i a nosaltres ens diuen altra, a vostè en l'expropiació li diuen una sèrie de coses i a nosaltres ens diuen altra, però anem a veure. Que casualitat és que vostè, quan fa reunions, mai mos crida. Els que som consellers de govern, mai mos crida. Així per vostè ja sabem que no pintem res. Però atenga, tampoc mos agarre per lo que no som. N'hi ha un consellal de govern, que el mínim és avisar-lo quan se fan reunions en sindicats agraris, si vostè creu que n'hi ha tal necessitat. Vostè ve així a preguntar sobre la reunió en el tema dels robos de les taronges, sobre la creació del reglament que vostè el dona damunt de la taula i digui aquí tenéis para que lo estudiéis. Però que vostè enteres d'una cosa, vostè no és consellera d'Agricultura, vostè és consellera de Ciutadans, actualment en l'oposició, i cada un tenim que entendre el nostre puesto. I quan vostè pregunta sobre els robos, vostè li ha preguntat al consellal, li ha cridat per telèfon, li ha enviat un correu electrònic, d'aixòs que ens envia tots, en còpia als 17 o als 21, ja no ho sé, li ha preguntat al consellal de l'àrea, escolta, José Manuel, com s'ha quedat? Vostè m'ha cridat per telèfon al consellal de Seguretat per preguntar sobre les reunions? Vostè és que agarra, mos solta el paper i després m'ho diu, ai, esto es lo que hay. Pero usted, anem a veure, s'entera de la película. Y usted puede hablar con respeto a esta concejal, señor Estefan. Usted no se fique nerviosa, que usted es la primera que me diu que no la interrumpizca. Por favor, secretaria, no me está faltando el respeto. Esos textos de ay, eso es faltar al respeto a esta concejala. Anem a veure, no vull jo que caiga i li demane disculpes per adelantat. Vostè a mi també me fica nerviós i m'aguante, no es preocupe. És una cosa personal. Segon falta de respecte. Bueno, o tercera, la que vulga. Si així estem cures d'espanto. Les faltes de respecte saps quan li arriben a vostè? Quan li diuen el que no vol sentir-se. Ixes són les faltes de respecte que li arriben a vostè. Però deixa ja el xoc de vindre així a dir-nos el que tenim que fer. Que per si no ho sap, estem fent-ho. És que vostè ve tard i estem fent-ho. I vostè el que vol és regular i polititzar un Consell Agrari. Un Consell que és d'assessorament. Això és el que vostè vol. És més, mai ningú grup polític, ni de govern ni d'oposició, ha plantejat polititzar ni crear ningú reglament. Mai. I sempre ha hagut un consens. I és més, en l'últim Consell Agrari a vostè li recordaren els mateixos sindicats que en totes les reunions les decisions se prenien per unanimitat. Ahí està Rafael, i antes crec que no estava Ernesto, o crec que estava José Cervera. Sempre s'ha pres per unanimitat. Ha sigut arribar vostè i ja no n'hi ha consens. I vol dir-nos que la culpa és nostra?
tot este consens que sempre ha hagut, aquesta tradició democràtica de la que parlaven antes, resulta que tot se trenca i tot és culpa nostra. Per favor, que vostè mire-se-ho bé. Escolta, si vol alguna d'agricultura i té el consejant, no el té el molt lluny, li pregunta el que faci falta. Que això no és l'Ajuntament de València que no sabem. I si vostè pensa, i ho dic manifesté públicament, si vostè pensa que li he fet al·lusió a alguna falta de respecte, li demano disculpes per adelantar. Puc contestar? Sí. Les disculpes ja serà la segona vegada que me faltes al respecte en un pleno, Estefan. En aquest tono i en aquesta forma de fer les coses, però anem a obviar-ho. Laura, la primera vegada que farem el Consell vas comentar en l'anterior legislatura quantes reunions de Consell Agrari se feren? Hasta 3, en tota la legislatura. En 4 anys. Ho ha dit... Espereu-se, per favor, estic en el torn de la paraula. Jo porti un reglament perquè en la primera reunió se digui que portarem. Per favor, el grup de l'oposició, cada un de vosaltres, heu portat un reglament per consensuar i treballar-los de forma conjunta? Vale. A partir d'ahí, no és una cosa que jo estiga fent o no estiga fent. Estic demanant que un òrgano que tenim en el poble, que se diu Consell Agrari, que està format per polítics i no polítics, funcione. No estic demanant més i no vaig a justificar més, Estefan. Això és el que n'hi ha, no és el que jo vull. Jo no vull res, jo vull que les coses se funcionen i se treballen. Ja està. Espera un poc, ha acabat ja? Puc parlar, senyor alcalde? Vale. Per concretar, tinc que dir que el que sí que és cert és que en aquesta primera reunió és que pareix que vostès ara sempre ens acusen de dir una cosa i fer la contrària i ara resulta que ho fan vostès així. Resulta que quan presentem nosaltres propostes, demanar-es en aquest Consell Agrari per el Consell Agrari, inclús el consejal, unes propostes de reglament, nosaltres direm que sí, que les intentaríem fer i de fet Rafa preparar una proposta de reglament, crec que Alicia també, i a la següent reunió jo ja no vaig poder anar i anar Rafa... Era l'extraordinària de Feodor. Exactament. Per tant, vull dir, no és que nosaltres no hem fet una cosa de l'Atremont, més que en aquest moment el que se'ns demana, que sigui una proposta de reglament, perquè allí se digué que no n'hi havia, que el que n'hi havia estava des de l'any 80 no sé quants i que el que n'hi havia... Sí, sempre. Però el que n'hi ha ara o el que s'ha presentat no se pot aprovar. Reconec la meva vehemència, però la meva indignació ve quan s'intenta agarrar i desmuntar alguna cosa. Primer, que és quasi ancestral, que ve de molts anys, i després que se presenta un reglament, i vostè sap el reglament que presenta, en el qual vostè fica i deixa com a figura testimonial al consejal de l'equip de govern. Perquè vostè s'inventava una votació de votos ponderados d'això. Això és el que vostè tragué. I vostè el que li volia era que el Consejo le marcara las directrices al concejal del área y después para evaluar si este concejal lo había puesto en marcha. Això com es diu? Vostès què volen? Tutelar al concejal? Pregúntele lo que vulga, però substituir-lo no. Bueno, per a tancar. Mireu, és que n'hi ha vegades en les que uno alça el braç i no és conscient de les conseqüències que poden haver. En el Consell Agrari mai hi ha hagut ninguna discrepància. S'hauran reunit 3 vegades, però potser és producte de reunir-se 3 vegades per a que no n'hi hagi ninguna discrepància. No sé si me compreneu. És a dir, no és reunir-se perquè toca. I no és tindre que aprovar perquè se mantinga. Sempre s'ha pogut aprovar alguna cosa i s'ha pogut votar i mai s'ha fet. I això és una de les riqueses que atesora el Consell Agrari. Sempre ha hagut una situació en la que tot el món sabia que no tenia que anar més enllà de tal manera perquè no se trencara res. Si ens comencem a agarrar i a dir que determinada gent que no és política del Consell Agrari a un consejal li ha dit una cosa i li ha dit una altra cosa diferent a un altre consejal, no sé si doneu compte, però ja estem estirant des que no són polítics, precisament. Ja estem estirant per a que foren contradictoris, perquè mai s'han vist en aquesta situació. Mai en la vida
s'ha vist en una situació en la que no hi haguera ninguna pugna política, perquè el Consell estava despolititzat. És que no n'hi havia ningú criteri. I ara, després de... Quants anys té el Consell Agrari? Més de 30. Per almenys, està 12, 14 anys que vaig estar jo, i Joaquín jo crec que ja estava al Consell Agrari i són 12. Més de 30 anys crec que està. Si està més de 30 anys i està funcionant i no té ningú caràcter executiu, no té ningú caràcter executiu, després de més de 30 anys anem a fer això que sigui una caixa de trons. Anem a fer que sigui això una caixa de trons on s'està intentant agarrar i aplicar que se fique un reglament, on tinga que ser unes votacions, que siga, perquè se parla en un i en un altre i després que siga el nostre. Estem ahí on volem? Això és el que vosaltres voleu? Que se... Bueno, jo m'enrotllaré, però m'enrotllo en aquelles coses que estime que són importants. Jo m'enrotllo en aquelles coses que estime que són importants. Reglament, perdona, si... Pues escolta, si les coses funcionen, els anglesos diuen una cosa, si una cosa funciona, no la modifiques. Però Si una cosa funciona, no la modifiques. Però si és que ho proposaren allí, si és que no... Bueno, i allí se diria de parlar i se faria de tot. Sí, home, sí. Els sindicats me digueren quan s'anem a reunir el Consell Agrari perquè me consta que se fent un protocol d'actuacions, no un reglament. Un protocol d'actuacions, no un reglament. Un protocol d'actuacions, no un reglament. Jo, el consellal de l'àrea, sabem, i a més, és que no és ni com a conseqüència del consellal de l'àrea. Així no cobra ningú el consellal agrari. No cobra ningú. I resulta que n'hi ha moltes vegades que una del 50% del funcionament del Consell Agrari són els aviaors, que no cobren tampoc. I que tu dius, tens que anar a tal puesto. I si a lo millor la gent se queixa perquè no ha anat en la prontitud que ha volgut anar, o el que siga, a veure, què voleu? Que fiquem nosaltres ara una fitxa que té que anar en 48 hores? I si no és què? I si no és què? I si no és què? Bueno, un reglament ho agarrarà tot, no? Dic jo. Tot. Pues sí, claro. Estem en una base de consenso. Estem en una base de consenso. Preguntant als que no són polítics. Estem consensuant-ho de meravella. Si vols agarrar i tombar qualsevol reunió, fes el mateix que estàs fent així. Si vols agarrar i una reunió de pau fiquen una cosa, fica-li cisanya. I després dos polítics que pensen mal. I veuràs tu com hi serà tot això. Però bueno, que cada uno opine. Anem a votar i ja està. Vaig a favor de la proposta de Ciudadanos. Vaig en contra. Ja és la primera divisió que s'ha generat en els últims 30 anys sobre el Consell Agrari. Mireu si ha sigut ràpid. La primera vegada que no se coincidís per part de tots en el Consell Agrari. Però bueno, moltes gràcies, Ciudadanos.